Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres anem a començar amb l'espai de València Clara i Transparent, amb l'agenda SICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Hola, bon dia a totes i a tots. Avui fem el programa Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià, de SICOM i Tirant de Veu. David Vidal en l'edició posterior i avui en l'estudi Manolo Tocha al control. Manolo, muy buenas. Bon dia. Juncal Concejo. Bon dia. I jo mateix, José Ignacio Pastor, així al peu del canó. José Ignacio Pastor, que recupera avui els comandaments del programa. Bueno, això és València Clara i Transparent, un programa d'ASICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, en col·laboració amb Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui vos portem com a sumari. Anem a xerrar en quatre entitats superinteressants. Primer tenim a Yassi. Hola, Olga. Hola, bon dia. Olga Franco-Franco és equip d'Amnistia, és l'actual presidenta de... Coordinadora de València. I ens invitarà, també ens parlarà de què és Amnistia i ens invitarà a una obra de teatre sobre l'obra de Manolo Molins, que per ser de soci de SICOM, Qui té por dels drets humans, que s'estrena demà al Teatre Micalet. Després tindrem a Pep Beltrán, de l'Espai Sankofa, sobre el conversatori que han preparat sobre quin model de ciutat, que faran també avui a les 8 de l'Esprà en Sankofa. Posteriorment, a Nacho Domènech Armisen, que és president de Calima, és tècnic de projectes d'ASICOM i és el president d'esta associació de Pro-Saharaui. I finalment, Pilar Martínez, de l'Aliança per l'Emergència Climàtica de València, i Sergio Aires Machado, de Joventut pel Clima, que ens comentaran sobre la mobilització climàtica que n'hi ha per al dissabte, dia 2, a les 6 de la vespre. València, clara i transparent. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Avui xerrem amb... Bé, pues xerrem amb Olga Franco. Sabeu que tenim les línies obertes, que podeu preguntar també, que podeu interaccionar tant per WhatsApp com per Telegram i com el telèfon fixe, i el telèfon repetís per si algú que està sentint-lo ara no el té a mà. 601 27 44 74, repetís, 601 27 44 74, i també podeu seguir per streaming en el Facebook de Lliure Directe, que veureu en imatge i demés, i posteriorment pues ja sabeu que les llistes de reproducció i en el canal ASICOM de YouTube tindreu editat el vídeo avui, demà o quan puguem. Bé, pues Olga, comencem amb tu. Eres coordinadora del grup Amnistia Internacional de València, va ser elegida en l'Assemblea Anual Local en març d'aquest any i anteriorment ja eres coordinadora de l'àrea d'infància i campanyes del grup. I portes en Amnistia des del 2008, ja fa 15 anys, vull dir que... Sí. I has estat professionalment, has sigut professora i ara actualment jubilada. Què te va animar o com és aquesta militància en Amnistia de tant de temps i tanta dedicació, clar? Bueno, en principi sóc una persona que es preocupa per el tema dels drets humans. Sempre m'ha preocupat, he tingut diferents militàncies, però volia una cosa més objectiva, una organització que se dedicara només al treball. Nosaltres som persones que intenten salvar la vida de persones i això és el que més m'importava. A banda de la independència que manifesta clarament Amnistia Internacional, que no es casa amb ningú. Molt bé. Com definiries què és Amnistia Internacional? Pues és una organització exactament internacional que es preocupa per els problemes de drets humans al rei de tot el món. És a dir, qualsevol persona defensora de drets humans que estigui en perill és immediatament investigada i treballada per intentar salvar la seva vida o treure-la de presó, que normalment sol ser així. I quines són les accions quan una persona està en perill, què feu?
El treball d'Amnistia Internacional principalment té tres potes. El primer és la investigació. Tenim investigadors en tot el món. Bueno, és un treball un poc d'espies, quasi. No, sense. Quasi. A més, aquestes persones estan en contacte amb les persones locals i realitzen una investigació molt profunda, en contacte també amb les autoritats, periodistes, persones del poble, etcètera, etcètera, i elaboren informes al voltant d'aquest tema o d'aquesta persona. Després, la segona pata seria la denúncia i la difusió. Molt bé. O sigui, denunciem on corresponga la situació una vegada que s'ha produït la investigació i després fem difusió de la situació, que és el que ens correspon a nosaltres, clar, no? Al grup, als activistes, de València, no? Als activistes, clar, en general. El grup de València, sou molt actius, teniu ja una llarga tradició. Sí. Què tipus d'activitats teniu en marxa? Perquè, bueno, pues és bestial la quantitat de coses. En general, què coses feu com a grup de València? Pues, hi ha dues coses que són fixes. Estem el cicle de cinema i drets humans que realitzem junta a la Nau de València, en el que se treballen tots els drets vulnerats i tal, mitjançant pel·lícules que després comentem i portem a gent experta per a comentar també. Les tertúlies de drets humans començarem per el gènere negre, perquè s'adaptava molt bé al tipus de denúncia que volíem fer, i per això es diu Dimarts Negres d'Amnistia Internacional. Estes les fem anualment, són 6 tertúlies, i hem tractat ja pues, molts tipus de temes. Este any el treball nostre va ser la frontera, el tema de la migració. Molt interessant. I tots els llibres pues, estan dedicats al treball de fronteres. O sea que, per lo que dius, és una espècie de club de lectura, no? De lo que feu les tertulis o no? Triem els llibres que siguin interessants, polèmics i que s'adapten al tema, a la temàtica que volem, i després o bé venen els autores o bé persones expertes que treballen en aquest tema concret i ens il·lustren. I la gent bueno, que s'ha llegit el llibre pues, fan preguntes, comentaris, o els que no pues, fan investigacions al voltant del tema. No? On realitzeu el club de lectura? En l'Esporting Club de Russafa, que ja portem 14 anys en les tertúlies. Molt bé. A banda d'aquestes activitats, són molt importants el tema de l'educació en drets humans, que realitza una àrea del grup de València, en instituts i col·legis. Fem exposicions, tallers, xerrades i taules redones, activitats esportives. Hem fet, de fet, algunes vegades marxes, també rutes senderistes, com les que farem en Paterna al tema de les fosses de la Guerra Civil i el franquisme, concentracions i manifestacions per tot arreu, participem en festes locals, com per exemple el Carnestoltes de Russafa, o performances i dramatitzacions, i també concerts. Molt bé. Parlant d'això, performances i dramatitzacions, que és el que tenim demà, no? Exactament. Bueno, demà exactament és una obra de teatre escrita per Manolo Molins i dirigida per el mateix. Bueno, en una de les tertúlies d'Amnistia Internacional l'any passat, que estaven treballant el llibre de Pa Negre, d'Emili Teixidor, va vindre Manolo i estaven preocupats perquè aquest any es commemora el 75 aniversari de la Declaració de Drets Humans i volíem fer algo molt, molt especial. I pensant, parlant en ell i tal, diguem, bueno, és que nosaltres estàvem pensant en fer algo de teatre, perquè l'any passat feren una altra cosa, era músiques del món i balls del món. Jo dic que este any volíem fer alguna cosa aprofitant la declaració i els diferents articles, els 30 articles de la Declaració Universal, fer una obra de teatre que un poc il·lustrara aquests articles. I ell va dir, pues jo us puc ajudar. I efectivament es va posar mal a l'obra i pues, va fer l'obra que es diu Qui té por dels drets humans, títol que me pareix molt interessant en aquests moments. Molt bé. Bueno, Manolo Molins realment és un dels dramaturgs més potents que tenim al País Valencià.
jo tinc que aprofitar per dir que és soci de Sicom, de fundador, a més. I l'obra de demà, perquè la gent que ens esteu escoltant, se fa en el Teatre Micalet, l'entrada és de baix, és a dir, no n'hi ha que pagar res. Si a més vos meneja un poquet tirar una contribució a Amnistia, pues fa falta també, perquè si Amnistia ara mos parlaràs de les finances, perquè alguna gent diu, ah, les finances d'Amnistia, bueno, és rascant-se la bolxaca a la ciutadania per a poder ser independents, no? I és a les 10 de la nit en el Teatre Micalet. No n'hi ha reservada primera, per tant, esperem que se puga omplir a tope. Això esperem. Perquè, i bueno, pues, també n'hi ha que agrair al Teatre Micalet pues, si se treball també que fa d'acollir aspectes de la cultura crítica, no? O sigui que... Sí, sí, donem les gràcies perquè efectivament en el moment que Manolo va parlar en ells vam posar el teatre a la nostra disposició i això en les dates que estem plenes d'activitats teatrals i demés no és gens fàcil. No és fàcil, no. Aleshores, les donem les gràcies. També volíem donar les gràcies a l'ESGAE que, bueno, ens ha apoyat i bueno, va aportar també algo a l'obra per a la realització i també volem dir que a més de l'obra hi haurà dos conferències. Molt bé. Una dilluns, i aprofito ja per a dir-lo, sí. A les 6:30 en la sala del Centre Cultural de l'ESGAE de València, en la carrer Blanqueries, en la que vindrà Dolores Sánchez Durà, la historiadora i membre de FEIS Comissions Obreres, i per a parlar de com va ser esta instauració de lo que diem nosaltres que és la Carta Fundacional o la Carta Magna de la Humanitat, no? Que és la Declaració de Drets Humans. La conferència serà a les 6:30 dilluns 4 a l'ESGAE. A l'ESGAE. I tenim prevista una altra per al dia de 9 de desembre. Molt bé. En la que vindrà José Antonio Martín Pallín. Molt bé, interessant. També per a parlar de la Fundació de la Declaració de Drets Humans, també a la mateixa hora i també a la sala d'ESGAE. Ell parlarà des del punt de vista jurídic. Clar, clar. Molt bé, pues, molt interessant, realment. A Manolo Molins l'havien convidat, però està assajant en les forats que n'hi ha pel matí l'obra, perquè clar, crec que n'hi ha 3 dies per a poder assajar l'obra i és un treball bestial que Manolo, pues, escriure l'obra i estar dirigint-la i demés, i els actors i actrius, pues, és molt important, no? Dir que esperem demà poder gaudir tots d'aquesta obra, que sempre les obres de Manolo són colpeixen a la consciència, no? Molt bé. Bueno, Amnistia Internacional se crea en els anys 61 per un advocat britànic, Peter Benenson, però, clar, en València ja porteu des de l'any 79, clar, fins que no va morir Franco, pareix ser que era, clar, era molt complicat tindre així una seu. Impossible tindre una organització de drets humans en Espanya fins que no va començar a caminar la democràcia. Molt bé. Quines són les principals reivindicacions que plantegeu? Pues treballem per el dret a la veritat, justícia i reparació de les víctimes d'abusos greus, com els judicis injusts, desaparicions forçades, detencions arbitràries, execucions extrajudicials o violència de gènere. Defensem a les persones migrants i sol·licitants d'asil, refugiades, desplaçades o víctimes de tràfic, i a la població civil en els conflictes armats, com és el cas ara de Palestina o en Ucrània, per exemple. Defensem a les víctimes de violència de mans de l'Estat, això és molt important, policies, exèrcits, etc. I altres actors com empreses i grups armats. Fem campanya per el dret a la salut, els drets sexuals i reproductius i el dret a la vivenda. Lluitem contra la tortura i els maltrataments, per l'abolició de la pena de mort i per el control efectiu del comerç d'armes. Defensem la dignitat de les persones denunciantes abusos o que causen la pobresa. Protegim el dret de totes les persones a expressar-se lliurement i a no patir discriminació. I denunciem la tecnologia
que atenta contra els drets de les persones. Com vegeu, després de tants anys de l'aprovació de drets humans, la evolució des del vostre observatori com Amnistia València, en quina situació? Anem millorant, anem empitjorant, en algunes coses millor, en algunes coses pitjor? Com vegeu la situació a nivell mundial? Perquè sou Amnistia Internacional. Exactament. Bueno, per exemple, en el cas de la pena de mort, hem vist que sí que ha hagut un gran avanç, perquè quan començàrem la campanya contra la pena de mort eren de 9 països, només els que tenien abolida la pena de mort. Ara, en aquest moment, són quasi tots els del món, és a dir, hi ha una minoria, uns 30 països que encara el mantenen. Aquest any, a més, s'ha anat avançant també en altres països que s'han sumat a l'abolició o moratòries de les penes, no? Però, en canvi, per exemple, trobem que hi ha drets com el dret de llibertat d'expressió i reunió que s'estan veient vulnerats en tot el món. O sigui, conforme avança l'autoritarisme i les autocràcies al món, a favor de Palestina, en França... Països realment molt desenvolupats on sembla que la democràcia estava assentada i que estan tirant cap arrere, clar. Sí. El cas de França, per exemple, és molt significatiu respecte al dret a la protesta. Nosaltres portem una campanya sobre el tema dret a la protesta. Molt bé. Bueno, mos quedem ja sense temps, però com vegem n'hi ha molta feina que fer i voldríem que digueres on esteu, com se pot ajudar, que fer animar a que la gent que no estigui encara en amnistia pues, puga donar-se d'alta com a soci, col·laboradora, voluntària, el que fora. Bueno, abans de fer-ho, sí, m'agradaria dir que normalment nosaltres el 10 de desembre de cada any, que és el dia que es va signar la Declaració de Drets Humans, portem una sèrie d'activitats o de campanyes a favor de 5 persones defensores i defensors de drets humans. Molt i repleguem signatures per la seva llibertat. Això el portarem al teatre per a replegar les signatures, per a intentar que isquen de presó. I també el portarem a les conferències. Vull dir, molt important que tot el món signe, perquè de fet fa uns dies va vindre ací Bernardo Cal, defensor de la terra guatemaltec, sí, que va ser una de les persones que estava empresonada i gràcies a les signatures de molts valencians i valencianes va aconseguir eixir en llibertat. O sigui, que les signatures valen molt. Dis-nos com podem buscar la informació ixa i signar i de més. Nosaltres estem al carrer Canisset de València, número 14. Molt bé. I al barri de Ciutat Vella. I podem contactar amb nosaltres al telèfon 96-391-3984 o a través del correu, del mail valencia@es.amnisti.org o a través de la web, que és el blog de blog.esamnisti.org. Molt bé. No se preocupeu, perquè si no pugueu prendre nota, tota aquesta informació la tindreu en el vídeo que farem específic en la descripció. Acostumeu-se que en el YouTube posem una gran descripció que n'hi ha molta informació de la que hem parlat ara i inclús apareixeran els noms de les persones que, per les quals s'està demanant la signatura. Virginia Laparra, Ahmed Mansor, Justina Bridersnska. Sí, Bicinska. Jo ja me voto les consonants. Bicinska. Vale. I Rocky Myers i Mount Sawi de Lo. Dòlar. O sigui, que teniu ahí una descripció de cadascú d'ells i de més. Pues Olga... També dir i animar a la gent a que, si és lluitadora pels drets humans, s'unisca a Amnistia Internacional, que no s'arrepentirà. Torna a dir que necessitem moltes persones. A més, com dius, per una banda se fa un treball en favor dels drets humans, però a la vegada se fa també, se crea comunitat juntant altra gent valenciana que també treballa dia a dia pues, con aquests clubs de lectura, tertúlies, el cinema, les accions, les replegades signatures, dir que bueno, pues, i bueno, i ara el teatre, que és una novetat. Pues moltes gràcies, Olga Franco, per estar amb nosaltres. A vosaltres. Salut. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. I transparent.
amb l'agenda SICOM. El 29 de novembre, a les 10:30, quin model de ciutat necessitem a València? A l'espai intercultural Sankofa, al carrer de Beata Agnes 4, en València. Que ara mateix ampliarem la informació. El dia 29 també, a la vesprà, en el Jardí Botànic, tenim un tema de treballadors i treballadores de Apunt, de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. És Apunt no es toca, davant dels atacs que s'està veient de reducció de pressupost, de manipulació o de control del Consell Rector. El 30 de novembre i el 1 de desembre, de 9 a 6, tindrem el Quinto Simposio Iberoamericano sobre Teoria Crítica, a la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació, al Saló d'Actes, a la Universitat de València. I recordem, com hem dit abans, que demà, el dia 30, a les 22 hores, dijous, en el Teatre Micalet, Amnistia Internacional presenta l'obra Qui té por dels drets humans, una obra escrita i dirigida per Manolo Molins. Bé, tenim així amb nosaltres ara a Pep Beltrán. Bon dia, Pep. Bon dia. De l'Espai Sankofa, que ens va presentar un poquet que quin és el model de ciutat que volem o tenim a València. Això és el que tractarem d'esbrinar esta vesprada amb tres ponents molt, molt interessants, bueno, i amb la participació de persones i col·lectius de patrais del barri, que és el que ens afecta directament, i gent que vindrà de fora també, segurament. Teniu una peça de dins del Qui és qui, sobre què és Sankofa, Espai Sankofa, que Pep ja va estar en nosaltres. És increïble com la dinamització d'un espai xicotet en el barri, però multifuncional, música, teatre, exposicions, debats, tertúlies, soparets o dinars, ocupar el carrer, molt interessant. Ja dia Galeano que des de lo xicotet és d'on tenim que transformar el món. Molt bé. Bueno, Pep, heu muntat un debat de gran altura. Contamos, n'hi ha una sèrie de ponents, tres ponents en principi o tres persones que inicien el debat, no som tan ponents, sinó que una reflexió. Tres convidades. Molt bé. Pues contamos, qui són ells? David Estal, que és arquitecte, que té una ampla experiència en temes d'urbanisme i de pensar. Sabeu que David Estal ha sigut arquitecte, ha estat d'assessor con Joan Ribó, però abans va muntar lo de Desditxú amb vianants, va muntar l'espai de participació en la ciutat, en fi. És una persona que s'estima l'espai públic. Molt bé. Per a nosaltres és important. Bé, Marian Sintes, que és metgessa especialista en salut pública, perquè els models de ciutat també influeixen en la salut de la ciutadania, tant física com mental, i és una de les coses que anem a raonar de xerrar esta vesprada. I Marian mos ha dit que, clar, treballa pel matí en un centre de salut i no podia vindre, perquè l'havien convidat. Ella, tinc que dir que va ser participant en el col·loqui del primer projecció que van fer del Cineclub, així com, d'acció documental, en l'any 2019, sobre ciutat, era bicicletes versus cotxes, no? Amb la qual cosa, i ella és una activista de València en bici i de moltes més coses. I després ve Xesco Arechavala, que és geògraf, però és un especialista reconegut internacionalment en l'àmbit de la mobilitat. Contamos algo d'ell, perquè ell és més conegut per estos lares, encara que me digués l'altre dia que ell viu a València. Ara. Sí, ell és veí de Patrais. I, bueno, vostè ha treballat molt fent projectes de mobilitat, va definir el model de mobilitat de Brasília, per exemple. Ara ha tornat fa tres dies de São Paulo, està movent-se, i ell treballa en l'àmbit ixe. També en allò domèstic va estar també en els inicis del Colecamín, dels camins segurs a Patrais, que és on ho encetarem, per a que els escolars pogueren anar d'una manera segura i autònoma a les escoles, implicant a tot el teixit social per a que participaren en generar aquest espai públic segur. I s'ha anat eixamplant això per la nostra ciutat i en moltes altres ciutats. Sí, han començat és la cosa, sempre fer la picaeta primera i després a partir d'ahí que s'escampi el model taca d'oli, ja saps tu, que és el que a nosaltres ens agrada. Molt bé.
Com va néixer aquesta proposta de fer un col·loqui d'un model de ciutat? Nosaltres estem fent conversatoris, pues, normalment uno cada mes i mig, cada dos mesos, molt, molt amples, no? Sobre art urbà, sobre no violència, i clar, va passar algo fa uns mesos en l'Ajuntament i en la Generalitat que ens va preocupar, no? I diuen, anem a veure com reflexionem, no? Quina és la importància de quin model venim, que tampoc ens acaba d'agradar, perquè hi havia coses que sí i coses que no, a un model que no ens està agradant gens ni miqueta, no? I es tracta això de fer... Nosaltres els anomenem conversatoris, perquè sí que sempre venen un parell de persones o tres que coneixen, controlen el tema absolutament, però és més un debat de veïnat, no? És un... prenent una cerveseta, prenent un cafenet i ahí entre tots arreglem el món. És una idea molt xula que s'ha perdut i s'ha acostum de trobar-se i xerrar tranquil·lament. Mm-hmm. Nosaltres en Nacicom portem un projecte que se diu Conversa Oberta, però que ho fem al voltant d'un dinar, però bueno, això és molt interessant, obrir a lo que és el barri, a més, perquè vosaltres teniu una vocació de patrais i d'interrelació en el que és l'entorn físic. Sí, també, clar, no? Clar, no, vull dir, és allò del pensament global i l'acció local. Entonces no pots arreglar, seria un destrellat pensar en arreglar algo que està molt lluny, tinguem coses que arreglar a casa nostra. Molt bé. Entonces no l'efecte mariposa també, no, la teoria del caos, si nosaltres afectem, modifiquem, encara que siga mínimament, allò que tenim més a prop, segurament d'una manera o una altra afectarà a la totalitat. Home, està clar que és necessari, perquè a més vivim en un model molt individualista, no? O sea, mm-hmm. Centrat en l'individualisme de cadascú tancat, inclús les noves urbanitzacions són, jo tinc piscina, tinc esportiu, però tinc una valla que aïlla de la resta de finques. La sacrosanta propietat privada. Clar. Nosaltres, bueno, a banda d'este conversatori i tal, sempre sabeu, no, que nosaltres l'àmbit de l'espai públic per a nosaltres és vamos, primordial, no? Perquè pensem que cal recuperar el carrer com a lloc de relació, no? com a lloc relacional i no només com a lloc de trànsit. Entonces, cada vegada més els carrers nostres s'han transformat en allò que necessites per anar d'un costat a un altre, d'un lloc a un altre. No? I ha perdut la funció social que tenia la nostra cultura tradicional, de parar-te, de xerrar, de fer coses al carrer, perquè el carrer és de tots. Entonces, de prendre la fresca. Sí, prendre la fresca, clar. Sí, no, nosaltres, bueno, avui dinarem al carrer, segurament. Venen uns companys i tal, i farem un arrossec al doset que apeteixi i dinarem al carrer, que encara s'està prou a gust, no? Però és important reflexionar sobre això, no? Com cal recuperar allò que és nostre i no deixar que ens ho furten en l'excusa de... Moltes vegades en l'excusa econòmica, no? De que estan transformant uns llocs de relació en llocs de transacció i de repente València se transforma en un parc temàtic on es mercantilitza, no? Els espais públics, que hi ha que buscar aquest equilibri, val? Calen les terrasses perquè estan en la nostra cultura. Clar. I prendre't una cerveseta al sol apeteix molt. Clar. I cal poder-ho fer. Però també cal que hi hagi espais on pugues estar tranquil·lament, no? sense que siguin una activitat econòmica i sense que siga una privatització de lo que és comunitari. Sankofa aprofita del carrer Beata, està en Patrais, és un carrer peatonal teòricament, perquè alguna vegada que jo he acudit a algun dinar, algun veí, tinc que passar con el cotxe, diuen, però si és peatonal, si clar. És que no se pot passar en el cotxe, però... Sí, ahí estem fent pedagogia social. I bueno, molt bonic el que dius, perquè és un poquet lo del viatge a Ítaca, no? Sí. No importa sol on arribes, sinó clar. Disfruta de l'espai. Sí, no? Els processos. Nosaltres som fanàtics dels processos, no? Jo parlo moltes vegades, com soc de poble, del pensament agrícola.
no? Entonces, si tu comprens, si tens un pensament agrícola, comprens quins són els processos, no? I saps que si vols menjar faves, pues tindràs que preparar la terra, tindràs que posar llavor, cuidar, i al final menges faves. I menges faves quan estan les faves, perquè tenen el seu procés. Si tu vols menjar-les un mes abans, pues patiràs, i no, per molt que mires ahí el favar va a la seva marxa. Entonces, en els processos socials moltes vegades és el mateix, no? Entonces, la gent és resultadista, no? I està pensant més en el resultat i es perd tot el camí, no? Tot el procés, que és allò de ver és important. Clar, perquè estem en un període d'immediatesa, no? Per a sí. Tot, ara i ja, i si no és ara, no m'interessa o no Clar. És el moment. Sí, i després també que per exemple, nosaltres treballem sensibilització intercultural i a mi m'agrada explicar la diferència entre multicultural i intercultural, que per a moltes persones és com sinònim, no? Entonces, nosaltres vivim en ciutats, en societats multiculturals, on persones de diferents parts del món o diferents maneres, diferents cosmovisions, diferents maneres de veure el món, cohabitem i ens creuem els uns en els altres sense veure'ns, no? Com en una bombolla d'impermeabilitat. Entonces, caldria fer una transició a la interculturalitat, on en comptes de cohabitar, convivirem. Molt bé. No? I poder-se relacionar en el que és diferent. Per això, clar, establir aquests espais de permeabilitat. Sankofa és un espai de permeabilitat, però els carrers i les places de la ciutat tindrien que ser-ho també. Jo, n'hi ha una dins del pensament agrícola, el meu iaio era llauro, i és un concepte que a mi m'agrada molt, no? Empeltar. Està molt xulo. Empeltar, no? Persones que venen d'un altre lloc i tenen un peu, no? En una cultura diferent, en una manera de veure el món diferent, però quan arriben així s'empelten de la nostra cultura. I nosaltres també puguem empeltar-nos, no? I generar aquesta hibridació, que no perds allò que eres, però guanyes allò que és l'altre, no? Que no es tracta de renunciar a lo que eres tu, sinó sumar. Molt bé. Bueno, mos acabem el temps. Recorda on és l'activitat del conversatori d'aquesta vesprada. Sí, anem a reflexionar conjuntament, no? Col·lectivament, sobre quin model de ciutat. Quin seria el model de ciutat que ens agradaria per a la ciutat de València, molt que bé. És aquella que habitem. I per això hem convidat a tres persones que saben del que parlen, i a banda, pues, totes les persones del món mundial sou benvinguts i benvingudes, perquè tots els habitants de la ciutat tindrem algo que dir de quina ciutat volem, no? I també jo m'imagine que de vegades, moltes vegades passa, no? Que com no li has dedicat temps a pensar una cosa, no la tens, però en el moment en què li dediques 10 minuts, obri portes, obri camins, i ja te canvia la manera de percebre, no? Moltes coses que hem normalitzat i que no són normals. Molt bé. Pues recordem el carrer Beata. Beata Inés. I està junt a la plaça Patrais, molt propet. Beata Inés de Benigànim, és la patrona de Benigànim. Que no ho dic perquè nosaltres portàvem temps fent la broma de celebrar el dia de la Beata Inés, que és el 21 de gener, i diem, hòstia, i podíem convidar a la banda de música de Benigànim i tal, però no trobàvem en el moment. I ara, com, allò de la tauromàquia no, però lo religiós sí que podríem incorporar-ho, pues igual és ara el moment de celebrar la festa de la Beata Inés al carrer Beata Inés. Un tema important d'apropiació de l'espai de la ciutat. Tenim pendent a veure si ve Sena, que acaba de publicar tres llibres sobre el nomen clàtor de tota la ciutat, contant la història de cada carrer, perquè mos posen el nom del carrer i, clar, no has participat i ja no saps on estàs visquent, no? I dius, bueno, és que este senyor o esta senyora era tan, no? Vull dir, molt interessant. Va fer algo, per a bé o per a mal, algo va fer. Molt bé. Molt bé. Un plaer sempre conversar amb vosaltres, ja sabeu, i avui a la vesprada, pues això, està convocada a les 7:30, però començarem una miqueta més tard, perquè entre setmana la gent acaba de treballar i... Molt bé. I a més, recordar-vos que, bueno, pues sempre n'hi ha una acollida, és un centre molt acollidor, podeu fer-se una cerveseta, podeu fer-se alguna cosa també. Sí, i ara tinguem dues exposicions, que una que acaba este divendres, una exposició d'instruments medievals de corda, que estan elaborats per Christos Canelos Malamas, un luthier, músic, musicòleg grec,
que divendres per a, en la mira, vaig a fer així, vull hablar de mi llibre. Divendres dia 1 tindrem un concert de música sefardí en un trio, en Cristos Canelos, Selma Sambeat i Julia Giner. Molts dels temes són part d'una investigació de més de 16 anys i moltes de les cançons són inèdites, no han estat gravades mai, ni tot serà molt, molt interessant. I després dins tinguem, perquè tinguem dos espais expositius, dins tinguem una exposició que es diu la Cortina Rasgada, no? Que la inaugurarem a finals d'octubre i estarà fins a passar festes, que parla d'aquesta cortina, no? Que s'esgarra, que separa el món dels vius del món dels morts i que en determinades dates de l'any, en totes les cultures del món, cadascú en la seva data, la seva manera, s'esgarra i aquests dos mons es barregen. Entonces parlem d'això, d'aquestes cerimònies al voltant de la mort, d'allò funerari, dels nostres morts, dels habitants de l'altre costat i de com és la vida quotidiana, no? Com se relacionem, anada i tornada, missatges, transferències, molt, molt divertida, i està tota feta en peces originals del Museu Ambulant. Molt xulo. Bé, pues, bueno, pues, un plaer sempre xerrar amb tu i, a més, aprenem un montó sempre que mos contes coses i aquestes reflexions que tens. Vale. Moltes gràcies. Ens veiem a la vesprada. Molt bé. Vinga. Salut. València, clara i transparent. Continuem amb l'agenda SICOM, la segona part. El divendres, el 1 de desembre, a les 5 de la vesprada, el curs de formació per a voluntaris, el paper de les organitzacions socials en favor de los derechos de las personas migradas, a la seu de València CUI, en l'Avinguda Constitució 254, baix Esquerra. També fins al dia 1 de a les 6 i mitja, les 25 jornades llibertàries de la Confederació General del Treball de València. Serà a l'octubre, Centre de Cultura Contemporània. I el dia 2, a les 18 hores, al Centre de Cultura del Carmen, a SICOM, junt amb l'Associació de Dissenyadors de la Comunitat Valenciana, organitzen una jornada per a una aliança entre definir estratègies i accions que multipliquen els impactes socials positius. És una jornada gratuïta, disseny i acció. I per la qual cosa teniu més informació, ve en la pàgina d'Associació de Dissenyadors de la Comunitat Valenciana, adsv.com, jornada SICOM, o en la pàgina web de SICOM. Bé, continuem en el xerrenc, com us havíem anunciat en el sumari. Avui tenim a Nacho. Hola, Nacho. Nacho Domènech és president de Calima, és actualment tècnic de projectes de SICOM, i Nacho Domènech Armisen és una associació Calima pro-saharaui. I contamos, Nacho, com t'emboliques tu? Eres una persona jove, sí. Sociòleg, uh-huh. I bueno, com t'emboliques tu en esta història? Bé, de fet, bueno, com acabem tots embolicats, no? Un grup de jovens i jovenes que conformem Calima, embolicats, no? En tota esta situació en el tema del Sàhara, no? Realment és visquent una experiència amb una associació que és Rio de Oro Durango, a Gasteiz, a Euskadi, que té organitzat des de fa 10 anys un campament d'acollida per a xiquets i xiquetes saharauis en diversitat funcional, en discapacitats, no? Amb la finalitat de que tinguin accés al sistema sanitari públic, i a banda també per a fer una labor de sensibilització, no? És justament en este moment en el que un grup de persones que anem des de València ens sensibilitzem i ens donem compte com de l'oblit que existeix, sobretot en la nostra generació, amb respecte a la situació del Sàhara, no? I la responsabilitat històrica i política que té l'estat espanyol en general en aquest poble, no? I en la seua sobirania, no? Aleshores, en aquest sentit, nosaltres veiem aquesta experiència i diguem, pues, això s'ha de muntar a València, no? En el territori valencià, vertebrar-lo una miqueta i veure què podem fer. Aleshores, en això anem i la nostra activitat una miqueta en esta línia, no? de com ens emboliquem és per un costat l'organització d'aquest campament, aquest mateix format però a València, i per altre costat i de manera més transversal i més completa ixa lluita contra l'oblit, no? que hem de fer amb el poble saharaui, no només pel poble saharaui, no? Nosaltres ens organitzem amb la delegació saharaui a València i també
amb les associacions saharauis que hi ha a València, per a fer aquesta lluita i sobretot per a treballar no des de la solidaritat, o almenys no només des de la solidaritat, sinó també treballar en favor de la responsabilitat política, no? Històrica. Que, per cert, teniu previst un viatge en breu al Sàhara? Sí, després demà. Ah, jolín, sí que t'hem pillat això. Sí, sí. Fa poc ens vam organitzar, el viatge realment és autonòmic, però des de fa uns anys està organitzat en un sentit estatal, ens organitzem totes les, en concret les associacions que treballem en temes de discapacitat del Sàhara. Ens organitzem per a anar allà a principi de novembre i poder visitar els centres d'educació especial que n'hi ha al Sàhara i els centres d'atenció sensorial, no?, que serien. Parleu exactament, de quina part del Sàhara? A nosaltres, clar, nosaltres parlem del Sàhara, però és una miqueta estrany, perquè realment quan tu dius vaig al Sàhara, mai vas al Sàhara, que és una miqueta com el drama de la situació. En realitat estàs anant a Algèria, no? Estàs anant al sud d'Algèria i tu no vas... Quan vas al Sàhara vas on estan els saharauis, que no necessàriament és el mateix, no? Els saharauis estan habitant des de fa 50 anys, sí, 50 anys, Tindouf, que és un territori al sud d'Argèlia, no?, on tens els campaments de refugiats. Nosaltres en concret anem a Asmara, però sí que és de veres que per l'organització de la coordinadora d'associacions que treballen en discapacitat al Sàhara, amb aquesta programació ens estem moguent entre els distints camps, però en principi nosaltres anem a residir a Asmara, un dels campaments. I quan arribeu allí, què aneu a fer? Clar, això és jo te puc dir el que està programat, després el que passarà quan torne vos ho conté. És la teoria i la pràctica. Sí, exacte. No, però la labor principal és el tema d'elaborar un seguiment, no?, un diagnòstic de la situació amb respecte als xiquets, no? Al cap i a la fi, a tot l'estat espanyol tenim repartits molts projectes que treballen en discapacitat del Sàhara i, òbviament, en diferents graus de discapacitat, no? El nostre projecte, que este any se farà en col·laboració amb Avapace, l'Associació Valenciana d'Ajuda a la Paràlisi Cerebral, al Centre d'Educació Especial que n'hi ha a Bétera, és un projecte que treballem en graus de dependència lleus i moderats, no? Sobretot perquè, i això és prou important, el nostre modus operandi, per dir-ho d'alguna manera, és treballar en monitors voluntaris, preferiblement joves, però no necessàriament. Mira, qui esteu escoltant, ara després apuntareu per tirar una mà a ser voluntaris. Exacte. I fem graus de voluntariat setmanal. En aquest sentit, com que no demanem una altra cosa que ser major d'edat, nosaltres no podrem comprometre'ns, no?, a tindre graus de dependència tan alts com per a necessitar una ajuda professional, no?, en el sentit de que som una associació jove que ens gestionem com puguem, no?, en aquest sentit. Aleshores, nosaltres anem al Sàhara, perfilem o veiem les necessitats d'una manera sistemàtica entre tots els campaments, entre totes les associacions, i després intentem que cada xiquet puga anar al projecte que compla les necessitats per a cobrir allò que necessita, no?, el xiquet en concret. Hombre, realment, per exemple, enguany el Festival Cinema Ciutat de Compromès hem premiat una pel·lícula, un audiovisual d'Emili Martí, que és una passada, sí, que està fet en xavals d'allí, però clar, veure les condicions tan dures i que a més tindre persones amb una discapacitat, uau, això. Entonces, què feu quan esos xavals de discapacitat venen alguns així, i què feu quan venen així? Clar, nosaltres el que intentem, i és part del que se farà ara en el viatge després de perfilar, és que els xiquets que vinguen siguen xiquets als que nosaltres podem donar productes de suport, en el sentit, pues, audífons, ulleres, etcètera, o fins i tot diagnòstics. Hem de tindre en compte que moltes vegades el propi diagnòstic que s'ha pogut fer al Sàhara no és necessàriament un diagnòstic que siga precís, no?, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, nosaltres el que intentem és crear un canvi en la qualitat de vida dels xiquets i, òbviament, com a associació, ens comprometem no només en els mesos de juliol i agost, que és quan venen, sinó també a fer un seguiment d'aquests productes i de la situació dels xiquets, que per això també serveix realment aquests viatges que fem al principi de desembre, no? És a dir, l'any que ve, nosaltres este estiu seria la primera edició del campament de Calima, l'any que ve, a principis de desembre, aniríem al tema de visitar els centres, veure l'estat dels centres, ajudar en el que se necessite i perfilar els xiquets, i també a visitar tots els xiquets que han participat de l'anterior edició amb la finalitat de fer un seguiment de la condició dels productes de suport i del seu bon ús, de les bones pràctiques, etc. No? I com arriben... I com arriben els xiquets així? Clar, perquè necessiten alguns mobilitats, una mobilització especialitzada, clar, o...
també els diners, que com arriben fins ací. Clar, els xiquets venen dins del, el, del projecte de Vacances en Pau, no? Que és un projecte a nivell estatal que jo suposo que a molta gent el sonarà. Això és molt curiós i és molt interessant preguntar-ho perquè, al igual que en el tema del Sàhara, el projecte de Vacances en Pau sona molt a la gent depenent de la generació, no? Molta gent jove ja no coneix el projecte de Vacances en Pau, el projecte d'acollida de xiquets saharauis a l'estiu en famílies. És dins d'este projecte realment, no? Com venen els xiquets i venen al cap i a la fi, encara que tinguin necessitats de dependència o mobilitat reduïda, etc., normalment no n'hi ha cap problema i sempre els xiquets que venen als campaments van acompanyats per, depenent de la ràtio, una o dos monitors o monitores saharauis que també controlen el castellà, no? La barrera idiomàtica també és prou important. Bueno. I normalment en aquest sentit no n'hi ha molt de problema. I després el pagament dels bitllets pues, corre a càrrec de l'associació. Molt bé. Bueno, pues apleguem al final perquè sempre mos pilla el temps, però recorda-mos com contactar, encara que ho posarem també en la peça audiovisual que farem, com contactar amb vosaltres, com poder-se fer els voluntaris, etc. Per a contactar amb nosaltres, bueno, per a contactes concrets tenim el mail de Calima, que és gestionprojectecalima@gmail.com, però també, molt important també, seguir-nos en xarxes, no? @associaciocalima a Instagram, que és on estem més actius, i sobretot animar a la gent que a que vinga les coses, perquè allò que més volem fer és una miqueta engrescar la participació i sobretot la participació del jovent. Volem sensibilitzar, però a banda de sensibilitzar, donar ferramentes perquè la gent, la seva voluntat política i històrica, tinga un lloc i tinga una plataforma per a fer-la útil, per a fer-la hàbil i fer política des de l'acció, no? També en aquest sentit, no? Aleshores, aquestes dues ferramentes, principalment l'Instagram, nosaltres penjarem coses, buscarem voluntaris, buscarem donatius, buscarem tots els recursos que puguem, animar a la gent a que això, vull dir, no és del no res, això s'ha de fer i això se fa en recursos. Aleshores, convidar a la gent a participar, a dir jo com puc ajudar i segur que alguna cosa vos trobarem. O sigui, recordant, és Associació Calima en Instagram. Sí. El correu, teníem uno que era un Outlook, però has comentat un altre. Sí. Gestió Projecte al Calima és gestió projecte? Sí, és gestión, perquè està posat en la N, vale. Però és gestionprojectecalima@gmail.com. I el projecte, sí, en valencià. I el projecte en valencià, vale. Exacte. Gestionprojectecalima@gmail.com. Sí. Molt bé. Però bé. Bueno, pues molta sort. Suposo que la gent, quan parlem de Sàhara, el que estaves dient, molt important, estan visquent en el desert d'Argèlia, enmig del desert, per tant, els camps de refugiats estan en aquestes condicions tan dures de respecte a aigua, respecte a que són jaimes, de que n'hi ha algunes construccions d'escola, però, bueno, són unes condicions realment complicades, no? Sí, sobre això, recordar sempre que estem parlant de la idea del refugi, no? Que la entenem sempre com una idea que és temporal, no? Que és com un estat de pas, però estem en gent que ja s'ha acomodat generacions, és a dir, estem de pensar que totes les persones que tenen menys de 50 anys no han conegut una altra cosa que un camp de refugiats, no? Això, en el sentit de la temporalitat que suposa el refugi, és una miqueta estrany. I després, en qüestions de convivent, n'hi ha una dependència molt gran de l'ajuda humanitària i hem de tindre en compte que molts dels treballadors professionals, per exemple, dels centres d'educació especial, no estan cobrant diners, no? I la coordinadora ara de discapacitat, per exemple, està parlant de fer uns incentius, no? I de pagar a estos, però és que els incentius dels que parlem són de 50 euros al mes. Claro. No? Això és del que estem parlant com per a de la situació. I hem d'entendre que això no és una situació que passa del no-res. Les desigualtats no apareixen del no-res ni són una condició natural, és una condició històrica, i tota condició històrica comporta una mirada al passat i fer un exercici de record i de responsabilitat, que és el que volem fer aplegar al territori valencià. Pues Nacho, moltes gràcies i enhorabona per la feinata que feu. Moltes gràcies. A vosaltres. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Continuem amb l'agenda SICOM. El 1 de desembre a les 6 de la vesprada, la xerrada Zona de baixes emissions, contaminació a la ciutat de València, al carrer Don Joan de Mena 18, a València. El dia 1 també, a les 7 de la vesprada, manifestació en Castelló en Palestina. El lloc de concentració serà la plaça Maria Agustina. I també el 2 de desembre a les 10,
la jornada debate por movimientos sociales por la animación sociocultural. El casal Jove del Port de Sagunt. Dir-vos que és una jornada organitzada per la... Van tindre fa uns dies a Quaderns d'Animació i és una trobada entre experts de l'animació sociocultural i persones del moviment social. Vos animem a entrar en quadernsdanimació.net i inscriure-vos. La jornada es comença a les 10 i acabarà sobre les 2 en distintes intervencions i també utilitzant la paraula que ha utilitzat Pep Beltran abans, un conversatori. Bé, donem pas a l'últim xerrem. Tenim així, per una banda, a Sergio Aires. Hola, Sergio. Hola, bon dia. Benvingut retornat, perquè Sergio ha estat en la primera temporada col·laborant amb nosaltres. I a Pilar Martínez, que també... bueno, Sergio ve en representació o és membre de Joventut pel Clima, Sergio Aires Machado, i, per altra banda, Pilar Martínez, de l'Aliança per l'Emergència Climàtica de València. Venen a parlar-nos, sobretot, perquè ha sigut quasi encalçador a última hora posar-ho, perquè el dissabte, dia 2, s'ha convocat a les 6 de la vesprada una manifestació. Conteu-nos per què aquesta manifestació i en quin moment del COP28 estem. Bueno, pues esta manifestació ve en un context de que ara, en començar desembre, comença esta cosa anomenada COP, que ja portem, bueno, tots els anys parlant d'ella, que si s'ha cimera de les Nacions Unides amb l'objectiu de tractar un poc pues totes aquestes mesures a prendre internacionalment en matèria de canvi climàtic, i que, bueno, ja portem molts anys, esta és la número 28, pues veient que al final és... un paripé, una quantitat de debats enorme i per intrincada que al final no porta a cap lloc. I en aquest context, pues, a nivell estatal, des de l'Aliança pel Clima, Joventut pel Clima i una quantitat molt gran de moviments, Ecologistes en Acció, Extinction Rebellion, etc., pues, convoquem aquesta manifestació des de la societat civil per a demanar que aquestes cimeres han de ser útils, han de ser ambicioses i han de posar al centre una transició ecològica urgent i que posi sobretot la vida al centre, no? Pilar, sou optimistes en la situació, molt pessimistes, penseu que... Bueno, i de fet, sou esperança, doneu esperança perquè s'organisseu. Clar, bueno, pues diguem que la setmana passada crec que ja varen superar els 2 graus de mitja a nivell global, aleshores s'està veient que totes aquestes cimeres no estan fent res. És a més, ahir va eixir una notícia que les grans empreses que s'estan parlant de temes del tema del petroli, no? Que és el tema que se té que reduir i que no s'està reduint. Aleshores, sí, tenim una esperança de que la gent s'acosti el dissabte a la manifestació per a reforçar-nos de que nosaltres podem donar la solució si ens unim. Així és com estem. Molt curiós també, què penseu, perquè he vist les notícies, de on se celebra el COP28? Emiratos Árabes Unidos. Sí, allà anem a Dubai. A més, una de les principals persones responsables de l'organització de la COP és un ministre del petroli, crec que és d'Aràbia Saudí, no sé si és d'Aràbia Saudí o d'Emirats Àrabs, però bueno, al final se passen unes coses a l'altre. No? Aleshores, és pues, bueno, molt representatiu de la situació en la que estem en les COPs. No? A més, està el nostre amic Froilán per allà en l'organització també, o sigui que... Bueno. Bueno, sembla que a este ministre li han detectat que volia fer negocis també, a dir, aprofitar el COP per a fer alguns negocis financers, no? Vull dir que, bueno, para que no desesperançar-nos, sinó que dir, bueno, com podem lluitar? Bueno, també heu fet un manifest, que també un formulari d'adhesió, lo posarem en el web, però és molt llarg. Com se pot trobar fàcilment? Perquè, clar, és un formulari de i que no està curtat. Entonces, no se pot reproduir. Com se pot trobar l'adhesió al manifest? En les pàgines vostres, en el Twitter, on? Sí, principalment nosaltres l'hem difós per Twitter i l'hem deixat penjat ahí en el pin este perquè tot el món el trobe. I l'hem difundit per les xarxes i per emails que ja teníem dels anys anteriors.
Molt bé. Que ningú s'assuste, que al final, o sigui, que al principi apareix tot el manifest, però tu has de baixar i al final estan, pues, totes les preguntes i les qüestions per adherir-te, tant com a organització com a persona individual. O sigui, que està al link, no preocupar-se i buscar-lo. I és tan llarg perquè no s'ha fet res. És que no han fet res. Des de fa 50 anys que se sap tota aquesta crisi climàtica i no s'ha fet res. I la gent, i les generacions presents, les d'ara, la que estan a Isquent, van a tindre uns models de vida molt complicats. I ja estem tenint la gent jove, no? Aleshores, tenim que apostar per canviar el sistema i per canviar la manera de viure. Mira que sou catastrofistes. Sí. Catastrofistes. Són tres l'esperança per bandera, això sí. Bueno, bueno, tenim un 95% de falta hídrica, no? Bueno, o sigui, a veure si apleguen les... Ho dic perquè moltes vegades se vos acusa d'apocalíptics, no? A la gent que... Bueno, però és que el sucre fa molt de mal, saps? És que el sucre, el Black Friday i tot això fa molt de mal. No, n'hi ha que dir, a més, que jo crec que n'hi ha una evolució molt important respecte a consciència. Quan hi havia el negacionisme, ara tot el món veu que l'oratge està ahí, el calor, la gent que venia a roba, no, els abrics no fan falta... Però també n'hi ha un problema del desenvolupament del capitalisme, del greenwashing, no? És a dir, que moltes de les empreses ja són socialment... bueno, aparentment, la imatge de marca s'ha aconseguit que n'hi hagi una consciència ambiental i rebutjar a qui contamina, però dediquen molts diners a això. L'altre dia fem una altra cosa que és temes d'alimentació solidària, saludable, sostenible, i ara resulta que Colacao és el principal patrocinador de la Direcció General d'Esports. Què està passant així? Què penseu d'això del greenwashing? Bueno, yo creo que son el que el comentem del greenwashing y el que comenta Manolo de ese colapsismo y ese pessimisme, yo creo que son dos cares de la mateixa moneda, ¿no? Yo creo que es un poc ese capitalisme del que parlem tractant de sobreviure, son esas grans companyies que son les principals responsables de la situació en la que estem, les que estan veient que el seu model de negoci i d'enriquir-se no funciona, que està abocant-nos al col·lapse, però que estan tractant de sobreviure, ¿no? Y estan tractant de vendre-mos que, bueno, que ells són capaços de fer comerç just, de fer coses sostenibles i de que la solució està en elles, no? Quan realment el problema és el model econòmic que tenim, que hem de canviar d'arrel i no podem, òbviament, entregar la transició que tenim per davant a precisament els culpables, no? I en aquest sentit també està pues, esta idea de col·lapse i de pessimisme i de que no hi ha solució o de que estem paralitzats veient el col·lapse vindre, pues, també és un poc aquest capitalisme dient-nos que, bueno, que nosaltres com a societat organitzada no tenim capacitat d'acció i que hem de sentar-nos a que la senyora Coca-Cola vinga i ens entregui les renovables en bandeja i la Coca-Cola sostenible, no? Aleshores, jo crec que hem de donar-li una volta com a societat i tindre clar que el canvi pot vindre des de baix i que ha de vindre des de baix, no? Molt bé, bueno, pues acabeu recordant el lloc de concentració que és el diumenge, dissabte, dia 2, a les 6 de la vespre, on? En l'estació del Nord. Bueno, és en l'avinguda Marquès de Sotelo, en el institut. A l'institut, al Lluís Vives. Al Lluís Vives, molt bé. Sí. Molt congruent també amb les campanyes que n'hi ha en defensa del tren com una mobilitat sostenible i no impactant, no? Així no, és. Ahí també estarà la plataforma per un tren que vertebre el territori i que refreda el clima. En el manifest parlem largo i tendido sobre el tren. Molt bé. Sí. Pues moltes gràcies. Vos farem aplegar el vídeo per a difondre també, a veure si mos dona temps a muntar-lo ràpidament, i perquè aquí l'amiga Juncal és una fletxa muntant les peces de vídeo, i moltes gràcies per vindre i sobretot per tota la feina que feu dia a dia, no? I moltes gràcies a vosaltres per donar-ho breu. Gràcies. Salut. Seguim amb l'agenda, així com. Ens falten les últimes coses. Sí, dos esdeveniments més i ja estaria. El 2 de desembre, a les 6 de la vesprada, tenim la mobilització climàtica Solucions i no declaracions al lloc de l'estació del Nord, com han dit, a les portes del Lluís Vives a Marquès de Sotelo. I molt congruent també, el dia 7 i 8 de desembre, en Campos Robles,
s'alça de nou per un ferrocarril públic que vertebra el territori i refrede el planeta. El teníem escrit així. Bueno, pues fins així, agrair-vos a tots els que esteu escoltant i els que ho participeu. Dir-vos que la setmana vinent, el dia 6, dia de la Constitució, no estem, però dia a dia estem defensant un dret constitucional, que és el dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. Dir-vos que ja portem més de 50 entitats entrevistades i donem exemple en una mitja com este, pues bueno, con un mòbil que retransmitim l'audiovisual, con una emissora històrica però con pocs mitjans, que també vos animem a ajudar a Ràdio Clara, i dir que, bueno, pues tant de bo que altres mitjans que tenen l'obligació, com des de Apunt, Ràdio Televisió Espanyola, les televisions locals o ràdios i locals, pogueren fer el mateix. Per tant, recordem que celebrem 45 anys de Constitució i el dret d'accés dels grups socials, article 23 de la Constitució, està encara pendent de desenvolupar en la seva totalitat. Estem treballant en aquesta línia, i si algú mos escolta i vol treballar i sumar-se al dret, a com treballar el dret d'accés, continuem fent jornades, continuem fent formació. La setmana passada vam estar amb el sindicat Comissions Obreres a nivell confederal, i per tant 45 anys de la Constitució, a veure si la complim. Vos deixem ara en la píndola pel valencià, que avui toca diversos temes. Per una banda, commemora el 10è aniversari del tancament de Canal 9. Recordeu-vos que avui està esprà és, no sé, a punt no es toca, perquè vegem que estan avançant ahir. Treballem també el que seria la Carta Europea de les Llengües i la paraula moniato, que és un tubèrcul molt interessant de la tardor, però també té altra excepció, i veureu al final de la píndola a qui se li dia moniato fa 10 anys. Quasi faig l'espoiler. Molt bé, bueno, Juncal, mos vegem? Ens vegem el proper dimecres, no? Dins de dos dimecres. Molt bé, el dia 13 tornem. Manolo. Salut. Vinga, salut. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. Avui vos parlem des de la comarca de l'Horta, des de València ciutat, i també des de Guissona. Guissona és una vila, cap del municipi del seu nom, que pertany a la comarca de la Segarra, situat al nord de Cervera. Segarra i Cervera, dos cognoms també molt valencians, i dels quals vos contarem alguna cosa més en properes edicions del nostre espai. Píndoles pel valencià. Perquè avui el que volem és parlar-vos, dia 29 de novembre, del tancament de la radiotelevisió valenciana, ara fa justament 10 anys. Si voleu més informació sobre aquest malaurat esdeveniment que va ocórrer el 29 de novembre de 2013, teniu molta informació a la Wikipedia, per descomptat, i també vídeos de tot el que va ocórrer a les instal·lacions de la radiotelevisió valenciana a Burjassot. Píndoles pel valencià. Perquè un dels fets més lamentables i dels quals se n'ha parlat poc, diguem-ne, per les seues implicacions de caràcter jurídico-polític, és que es va vulnerar la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries. La Carta Europea és un tractat europeu que es va adoptar a Estrasburg el 5 de novembre de 1992, sota els auspicis del Consell d'Europa, per tal de promoure les llengües regionals i minoritàries d'Europa. Un tractat signat també per l'Estat espanyol i, per tant, diguem-ne, d'obligat compliment per a tots els membres i totes les administracions de l'Estat. També, naturalment, la Generalitat Valenciana, que en aquell moment presidia Alberto Fabra, del Partit Popular. La Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries, de la qual vos farem algun esment més en algun altre programa, val a dir que l'article 11 parla justament dels mitjans de comunicació i diu les parts, vol dir els estats, es comprometen per als parlants de les llengües regionals o minoritàries en els territoris on aquestes llengües són usades, segons la situació de cada llengua, en la mesura que les autoritats públiques tenen, de manera directa o indirecta, una competència, unes atribucions o un paper en aquest àmbit, respectant els principis d'independència i d'autonomia dels mitjans. A.
En la mesura que la ràdio i la televisió tenen una missió de servei públic, parla així l'article 11, les autoritats han de garantir la creació d'almenys una emissora de ràdio i una cadena de televisió en les llengües regionals o minoritàries, o bé fomentar i o facilitar la creació d'almenys una emissora de ràdio i una cadena de televisió en les llengües regionals o minoritàries, o bé a adoptar les disposicions apropiades per tal que els difusors programen emissions en les llengües regionals o minoritàries. Doncs tot això es va acabar justament aquell 29 de novembre del 2013, quan es va tancar, es va clausurar la radiotelevisió valenciana. Índoles pel Valencià. Però tornant a les fruites i verdures de temporada, avui consultem el web etselquemenges.cat i vos presentem, així volem parlar-vos, del moniato. Descobrim les propietats d'un tubercle que molts de nosaltres tenim associat quasi exclusivament a la celebració de la castanyada. Una llàstima, perquè és un aliment amb propietats nutritives molt interessants i una bona font de provitamina A. A més, en podem gaudir durant tota la tardor i fins a principis d'hivern. Així al web trobareu naturalment tota la informació, com sempre, sobre les propietats, les principals propietats nutricionals del moniato i, per descomptat també, aquests apunts que fan referència a els efectes que el moniato té sobre el nostre organisme. Ajuda a depurar el fetge, diu, efecte preventiu del càncer, protegeix la salut de la vista i la pell i hidrata el sistema digestiu. A més, per a les persones interessades en la medicina tradicional xinesa, hi ha sempre un apunt sobre els canvis vitals del moniato segons esta medicina tradicional xinesa. Recordeu, per tant, al web etselquemenges.cat l'article corresponent a El moniato. Índoles pel Valencià. Però si escrivim la paraula moniato així al diccionari normatiu valencià, ens trobarem, a més de amb la seva pronunciació, moniato, amb la definició que és un tubèrcul comestible de la moniatera, o blanc i fusiforme, de palpa groguenca o rogenca, rica en fècula i sucre. Però també ens diu que col·loquialment significa ignorant, destrellatat. A eixe no li ho encomanes, que és un moniato. Bé, i hem aprofitat justament la coincidència d'esta commemoració, malaurada commemoració del 29 de novembre, del tancament de la Ràdio Televisió Valenciana, en presentar-vos un dels productes més interessants per a consumir-lo ara, que és temporada, el moniato, però també amb l'accepció més col·loquial en el sentit d'un terme molt despectiu, moniato. Bé, doncs, mengeu bons moniatos i salut! Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent.